I l'Ajuntament també ha adjudicat un nou lot per a la implantació d'un sistema públic de bicicleta compartida a la ciutat de Reus. L'empresa adjudicatària és Wolf Factory Bike SL per un import de gairebé 161.000 euros sense IVA i ha estat escollida entre les tres empreses que s'han presentat a la licitació. La primera fase del sistema públic de bicicleta compartida ha de començar a funcionar amb 250 bicicletes mecàniques, 1.000 punts d'ancoratge i 21 estacions. El servei funcionarà amb una aplicació per a dispositius mòbils. Pel que fa al model de la bicicleta, és de tipus urbà, senzilla però robusta i està dissenyada i pensada per al seu ús com a bicicleta compartida. El termini màxim de subministrament és de 10 mesos.